encara que sembla mentida, ho tenim tot preparat i és per això que l'Anna ha citat Antígona i jo no citaré Antígona. Però ens veníem amb el cotxe cap aquí, perduts, evidentment, no estàvem desobeint, senzillament ens hem perdut i per això hem arribat tard. A vegades, de fet, l'explicació d'allò que fem acaba sent més important que allò que fem. Això diuen alguns. Jo crec que l'únic important és allò que fem, no el que expliquem que fem. Però com que a mi em toca parlar sobre classe treballadora, poble treballador o dieu-le com vulgueu, i la Unió Europea, me nego a anomenar-la Europa, doncs venint cap aquí se m'ha ocorregut explicar-vos un conte que de fet, més o menys, és el que normalment ens venen cada dia quan ens expliquen precisament que dintre d'Europa tots tindrem feina, que la feina que tindrem serà de qualitat i que a més aquells que no treballin pel que sigui tindran tot allò que acompanya el que s'anomenava estat de benestar. I la historieta que us explicaré és una historieta que tots coneixeu, però convenientment manipulada, arreglada i canviada, perquè si no, com que tots la coneixeu, seria una mica absurd que us sortís aquí al davant i us expliqués una altra vegada. I us explicaré la història d'una filla que van tindre Agenor i Telefassa. Agenor i Telefassa, segons la major part de gent que es dedica o s'ha dedicat al llarg de la història a explicar la mitologia grega i la seva continuació dins del món romà, van tindre una filla que van anomenar Europa. Hi ha massa llum, però imagineu-vos que cau la llum i que ens trobem, encara que no ho sembli, perquè evidentment això no és cap platja, a una platja dintre de Fenícia, que era un indret antic, però que existia, o no importava massa que existís, i que dintre d'allà, Europa, la filla d'Agenor i Telefassa, estava prenent la fresca. Bàsicament l'estava prenent perquè era primavera, i ja sabeu que a primavera, doncs, el sol que fa comença a ser suficient com perquè prenguem la fresca. A l'estiu la cosa ja és obligada, però a la primavera l'estava prenent. Per tant, havia fet allò que toca quan es pren la fresca, és a dir, s'havia tret part de la seva roba i no la tenia damunt del cos. Amb això va arribar el criminal més criminal de tota la història dels criminals, que evidentment dins d'aquesta història s'anomena Zeus. I Zeus, que sempre ha tingut la mania de dominar-ho tot absolutament, que és el patriarcat en forma, anava a dir humana, però no, en forma divina, i que per tant utilitza els cossos bàsicament de totes les dones que veu per al que li plau, o les viola, o senzillament hi té relacions, o fa el que li dona la gana, perquè per això és el cap dels caps, el déu principal, per això és l'amo directament, i diguem que li podem posar de nom capitalisme. Al veure que Europa estava prenent el sol al mig de la platja, com fa sempre, va saltar damunt d'ella i just abans de saltar s'ho va pensar un moment i va dir: si ho faig com sempre, estaré repetint-me. Vaig a fer un petit engany, una petita treta, una petita trampa, per tal que Europa sucumbeixi davant meu. I aquesta trampa va ser que Zeus es va convertir en un toro. Però com que ell ja sabia el significat dels colors dintre de la seva cultura de dominació, es va canviar el color negre del brau per un color blanc impecable. Tan impecable, que sabia que qualsevol que el vegés cauria rendit no al color blanc, sinó a voler tocar el color blanc perfecte, que no incloïa ni una mota d'un altre color que no fos blanc. Es va apropar fins a Europa i a Europa va desconfiar. Però li va dir: no, és socialdemocràcia. El color blanc
era estafador completament, perquè Europa veia que era un brau i que el brau, a més, no era cap brau, era Zeus. Però no va sucumbir i per això la va raptar. La va raptar i la va prendre al mig del mar. I al mig del mar, situada, quan estava amb Zeus, que no era Zeus, sinó que era un brau, i que no era negre, sinó que era blanc, socialdemocràcia, però capitalisme, Europa va dir, potser n'hi ha prou del rapte aquest. Entremig, una sèrie de pintors, escultors i altra gent diversa, en aquella època, com sempre, al servei del poder, van crear unes obres interessants, com a mínim vistes des d'ara, però poca cosa més. El rapte d'Europa, per exemple, i altres històries. Però al mig del mar, que com sabeu no hi ha terra ferma, no sé que hi hagi illes, però ja no n'hi havia, Europa va voler tornar cap a terra ferma. I això no vol dir que la vida dintre del lloc on viu abans fos perfecta, ni molt menys, ni reivindicable. Era una altra cosa. Però el que estava vivint en aquell moment tampoc l'acabava de convèncer massa. I menys encara que això fos un rapte fet per algú que s'havia disfressat d'una altra cosa per no mostrar el que realment és. Per tant, li va dir, anem a terra ferma. I, misteriosament, Zeus, el brau, el color blanc, van acceptar. I se'n van tornar fins a terra ferma. Zeus mai no accepta consells ni ordres de ningú. I, per tant, no van tornar a Fenícia. Se'n van anar a Creta. Quan va arribar allà, es va trobar que Creta no era Fenícia. Però clar, la socialdemocràcia l'havia mig convençut, a Europa se trobava en terra ferma i quan li va donar serveis socials, educació per a tothom, sanitat pública i etc., la llegenda mitològica diu que la va caronar, però realment va ser el que va passar, Europa va decidir copular directament amb Zeus. Va ser decisió d'Europa i Europa es va convertir en europea. Unes parts d'Europa van dir que ja s'apanyaria Europa, que si podien se'n tornaven a on fos, però que a Creta i amb Zeus i amb tot això no es quedaven. I evidentment aquestes parts van desobeir. Aquestes no surten al mite, però hi eren. Perquè la humanitat sempre, quan ha sigut humanitat, ha desobeït. La resta són mites i històries, però de pega part que no volem. I va marxar. Europa, Unió Europea i, evidentment, socialdemocràcia, va arribar al punt que Zeus, el capitalisme, va arribar a mostrar-se com el que és. I el que va fer és el que sempre fa Zeus, el capitalisme, però de forma absolutament crua. Va agafar, va abandonar Europa i la va donar al que estava parant a Creta. Europa, la Unió Europea i tot allò va dir, hòstia, i ara com sortim d'aquí? La part que ve a continuació entre el mite me la salto perquè és una merda. I a més és completament patriarcal, fastigosament submisa, per tant l'esborrem i inventem-nos una segona part. La segona part l'estem fent cada dia. La segona part és una part que remet amb un record antic que tenia Europa. Perquè al començament he partit d'una afirmació que era completament falsa, o com a mínim 60% falsa, 40% real. He dit que era filla d'Agenor i Telefassa. Això ho diuen alguns escriptors. Altres diuen que era filla de Fènix. I Fènix és aquell que he convertit en mite, diguéssim, de Hollywood o de Walt Disney, no importa massa, es consumeix a ell mateix i amb el foc acaba convertint-se en cendra i un cop convertit en cendra torna a néixer de les seves pròpies cendres. Però aquest és el mite explicat pels grecs, perquè resulta que els
egipcis explicaven un altre, que és més interessant. El mite dels egipcis explicava que Fènix utilitzava el seu foc per polvoritzar completament a l'enemic. I de la unió del seu foc amb la cendra de l'enemic en sortia una cosa que més o menys li interessava. Va passar per Grècia, evidentment això es va transformar, es va convertir en això el que he explicat, i que tots coneixem perquè ha sigut mediatitzat i convertit una mica en historieta de les cendres i tot això. Però l'important és aquest pare segon o primer, o no importa massa, que va recordar en aquell moment. No perquè fos pare, perquè evidentment com qualsevol persona lliure, quan va néixer, i quan va néixer com a persona, va deixar de tenir pare, tenia antecessors, però no pares, en el sentit que coneixem de la paraula. Però aquest fènix que tenia, i aquest fènix que recordava, i que era diferent d'aquests dos que hem citat abans, es va convertir directament en allò que volia. I allò, evidentment, no passava pel Parlament Europeu. Més encara, no passava per la Comissió Europea, ni tampoc passava pel Banc Central Europeu. No coneixia ni a Monti, ni a Monte, ni a ningú que s'hi semblés. Era directament foc. Era directament agafar l'enemic, estar dintre l'incendi amb ell i que en surti una altra cosa. De tot això n'hem tingut proves al llarg de la nostra història, però al llarg de la història europea hem tingut no proves, n'hem tingut milions i milions i milions d'exemples. Seria estúpid que reduíssim tota la història d'Europa a la història de la Unió Europea, perquè ens oblidaríem, Rosa Parks no, que estava als Estats Units, però moltíssima altra gent prou interessant i que no citaré ara perquè no acabaríem mai, però que tots i totes coneixeu. I que cada un i cada una d'elles era una Europa d'aquestes que entenia que era possible enfrontar-se. Possible enfrontar-se no només al nou rei de Creta, sinó també directament amb Zeus. Perquè, de fet, Zeus, al cap i a la fi, no és res més que una invenció dels éssers humans. I els éssers humans tenen una cosa que és importantíssima de fer-la anar de tant en tant, que és la decisió d'esborrar allò que no ens interessa. Si totes i tots som capaços de prescindir directament d'aquest mite que ens està al damunt i que és el que ens domina i que és qui ens acaba convertint directament amb esclaus, amb Europes sense voluntat, està clar que no podem fer mai res absolutament. Però si decidim, com ha dit abans l'Anna, prendre l'exemple d'Antígona i esdevenir Europa alhora, està claríssim que Zeus petarà. Perquè Zeus està aquí dalt, no al Parlament Europeu, que és senzillament una punyetera representació de no res. Per això és importantíssim que tinguem clar que més enllà del dia aquest, que serà diumenge, hi ha el dilluns. I després del dilluns ve el dimarts. I que en cada una d'aquestes jornades és decisiu que decidim si som a Europa submisa o a Europa insubmisa. I evidentment, jo no sé què fareu vosaltres, però jo tinc claríssim que la submissió no m'ha agradat mai, tot i que a vegades també dona plaer, però penso que ara ens tocaria ser una mica insubmisa.